tant en Marc com l'Àlex, juntament amb en Crespo, i sinó que ve aquí a pressionar el Lloret perquè no tingui forats. El xut i el gol! Gol increïble! Xavier Crespo! Tantíssim, a veure si Jordi... Jordi, Carbó, la pilota aturada per Fernández, encara Carbó, torna a aturar, recupera Ferrer, és un 3 contra 3, encara Ferrer, el xut de Ferrer, gol! Gol de Ferrer, que empata el partit, 1 a 1, Ferran Serra sota els pals, això diu que arrenqui, Ferrer s'avança la pilota, i intentava per Ferrer, continua la bola, no se li marca a Ferrer, atenció, que el Lloret la pot tenir, gol! Gol del Lloret! Ha estat... L'àrbit que diu que sí. El xut, l'atura, Ferran Serra, i ens anem a la mitja. Anem-hi. Falta directa, això ha arrencat, aguanta Jordi Creus, atura! Jallús, atura Jallús una vegada més, Déu meu senyor que es toma, un altre cop atura. Ho torna a provar, davant Ferran Serra, la cosa ja va. Ferran Serra que aguanta, continua Ferran, atura, i anem a l'un nostre. Atenció, Sergi Mira, el xut de Sergi Mira, rebotat, se'n va cap a darrere, s'ha acabat el partit, ha guanyat el Lloret. Ha guanyat el Lloret per 2-1 en el Vendrell, i els jugadors, evidentment, abracen a un home que aquí al Lloret, tot l'ho dit,